No havies vist la Lego pel·lícula? No havia vist la Lego pel·lícula, tio. Però No per havia vist què? la Lego pel·lícula. Perquè no l'havia vist, simplement, no ho sé. Em va agradar, tio. Està guapa, tio. Sí, Està clar que està molt guapa. guai, home. Si No ho sabia. és de bons directors, així, a més té molt rotllo meta i és O graciosa. sigui, sí, jo havia sentit molt a parlar, però arrel de Barbie, sí, moltes crítiques que comparaven com representa el món de Barbie a com ho representa el món de Lego, no? Com crea un món de joguines en el món cinematogràfic. I vaig pensar, doncs mira, a veure què tal, saps? I sí, està guai. Hola, què passa? Ja estem aquí a Contrapicats. Ara anava a dir com cada, jo què sé, dimecres. No. O sigui, la continuïtat no és que sigui el nostre fort, No. però aquí estem sempre al peu del canyó, encara que sigui cada una setmana, cada dues, cada tres. Siguem el Víctor i jo, hi hagi el Jacint o no, hi hagi el Víctor i el Jacint, hi hagi jo o el Jacint, és igual. Contrapicats tira cap endavant com faci falta i avui, evidentment, no podia faltar. S'ha acabat agost. Víctor, què tal? Com estem? Estem tristos? Estem enèrgics per aquest setembre? Com l'encares? Pues no ho sé, estic com aquella cançó dels Figaflaues, de que no s'acabi l'estiu, Que no s'acabi l'estiu, Hòstia, ara serà de les xarxes socials amb tothom ficant aquesta cançó a totes hores, Que no s'acabi l'estiu. Aquesta i la de Green Day de Wake Me Up When September Ends. When September Ends, molt bé. Hòstia, ja veus. Però bueno, hem passat un bon estiu o què? Molta caloreta, com ho has passat per aquí baix? No, jo he passat bé, aquí a Terres de l'Ebre he passat molta calor, però també he fet moltes coses, o sigui, he anat més a la platja i a la piscina que mai, així que les coses comencen a agafar el seu curs i bueno, aquest setembre vindran canvis per bé, així que veurem si tindré tant de temps com tenia ara per fer les meves coses, però bueno. Per anar tant a la platja i a la piscina. Sí, però bueno, jo crec que l'he gaudit bastant. No tant com tu, Pol, perquè t'he vist a Instagram de festa major en festa major i tiro perquè me toca. O sigui, quants cops has vist els tallets, Pol? Buah, doncs bastantes vegades, però no perquè jo els vagi a veure molt, sinó perquè estan a tot arreu. O sigui, vas a fer-te un cafè i un croissant al bar de la plaça i estan tocant a les 12 del migdia. O sigui que... Exacte, i els Figaflaues, quants cops l'has vist? Els Figaflaues, per desgràcia, només he vist un cop, tio, perquè m'agraden moltíssim, tenen un directe molt divertit i molt xulo, i els vaig veure a les Santes a Mataró, i m'ho vaig passar molt bé, tant de bo els he vist més vegades, els Figaflaues. Molt xulo, la veritat. Però bueno, que estem aquí, que si festes majors, si música, si no sé què, però aquí venim a parlar de cinema, de pel·lis, de sèries, de coses que hem anat veient aquests dies, i ara, bueno, des de fa una setmaneta s'ha parat una miqueta al món, no?, em sembla, amb una estrena com la de One Piece, el live action de One Piece de Netflix, que anem a entrar una miqueta ara, primer de tot per ficar-nos una mica en situació. Com explicaries, Víctor, a la gent per què hi havia tanta expectativa, tant per algú que sigui una mica outsider de lo que és l'anime i tal, no? Per què hi havia tanta expectativa de com podia sortir, si bé elements, si com ho adaptarien, si tal, què passa? Què ha passat últimament amb els live actions? Bueno, a veure, sí que és veritat que tots els live actions que s'han fet d'animació, d'anime, diguem que no han sigut molt bons, no, molt bons. I sobretot a Netflix, no? O sigui... I sobretot a Netflix. I el que passa aquí és que s'ha tocat es toca una sèrie mítica que no oblidem que One Piece porta 26 anys publicant-se. O sigui, és un manga que té 26 anys, un anime que té més de 1.000 capítols i que diguem que ha passat per moltes generacions i com és el bola de drac de molta gent, per resumir-ho fàcil. Llavors, clar, tocar un anime tan mític per molta gent com One Piece, pues podia sortir bé o podia sortir molt malament. Però sí que és veritat que des d'un temps cap aquí s'ha vist que a l'autor s'ha implicat molt, a l'autor del manga. Està a la producció, ha fet moltes notes, aclarint que la gent pues, sàpiga el que va veure, que no serà exactament el mateix, que el càsting
l'ha escollit ell personalment o li ha donat el vist bo, que s'han fet reshoots perquè ell ha volgut fer-los. Llavors, bueno, diguem que la mala mar, s'ha calmat una mica abans de l'estrena i, bueno, ha passat el que jo crec que tenia que passar i és que ho ha rebentat, però a lo grande, O sigui... Sí, però podria haver sortit igual que ha sortit les altres vegades, perquè Netflix té exemples com Cowboy Bebop. O el més recent, que és Cowboy Bebop, que jo fins i tot crec el fet de que no fossin sèries tan grans com és One Piece i tàctiques com és One Piece ajudava a que pogués sortir bé. Clar, però la diferència... Com és jo crec que era el contrari, no? Això no ajudava gaire a Piece que fos tan famosa, tan vista, tants ulls a sobre, no? No crec que ajudés, i tot i així ha acabat sobrepassant això. Jo crec que és que també han trobat manera d'una història que és molt famosa, o sigui, d'un manga, d'un anime que és molt famós, que és molt mític i tal, però que potser una de les queixes era que era molt lent, han sabut donar-li una velocitat a la història alhora sense treure-li l'essència, sense deixar-se res per explicar, creant també, jo crec que una mena d'aura quan estàs mirant la sèrie, no sé si et passava a tu, que quan estava mirant la sèrie tenia la sensació d'estar mirant un anime. El tipus de plans que es feien servir, pel tipus de bromes, pel tipus de... saps? De la manera de fer de la sèrie. Jo crec que potser el que s'ha sapigut donar la tecla és amb això. És que és complicat, O sigui, jo he vist el primer episodi i he de dir que és una bona adaptació. O sigui, l'ànima de la sèrie o de l'anime i el manga el capta molt bé, que llavors els personatges pot agradar més el vestuari o menys, però estan bé, realment s'assemblen, l'actitud és molt semblant, i a mi el que més em preocupava era que l'univers de One Piece és molt grotesc, és molt extrem. Ja. Perquè, hòstia, per qui no vingui de fora i es pensi que va veure una història de pirates convencional i es trobi un personatge amb ulleres, dius, bueno, ja comencem malament, però és que més endavant hi haurà coses raríssimes, vamos, o sigui, hi haurà àngels, una illa de transvestits, bueno, allò és tremendo, o sigui, l'univers de One Piece és tremendo, i si no entres costa molt entrar. I crec que encara que es vegi una mica el cartró, està ben fet, s'han deixat molta pasta, S'han deixat moltíssima pasta. I crec que, vull dir, aquest èxit que han tingut i que jo crec que assegura una segona temporada i si tot va bé, doncs diversió menys, alhora, quan la sèrie vagi avançant i vagi arribant a punts on te surten personatges que ja m'agradarà veure com el fan... Tony Chopper, clar, és que el Chopper, com cony el fan? Que ficaràs un animatrònic, ficaràs un home nan fent d'aquell... Tots pensem el mateix, Tots pensem què passarà amb Tony Chopper. Ells han agafat i han dit, bueno, problema del nostre jo del futur. De moment tinguem èxit amb la primera, segona temporada mentre i després ja veurem a veure què fem. O ja sé que queda molt més i que queda molt més endavant i tal, però segons quin, per no fer spoilers, aspecte agafi el protagonista, a veure com ho fan també. No quedi grotesc, com deies tu, no? Que és un món molt grotesc i un imaginari molt grotesc el de One Piece. No sé, això serà per problema del futur, pels que ho hagin de fer. Si és que hi ha futur, la primera temporada. Què és això? Jo crec que el que ha sentat molt bé l'adaptació, no? El rotllo que li ha hagut donar, que s'hi vegi les ganes que hi ha, que s'hi vegi la implicació, la inversió, etc. I ara dic, vale, doncs a partir d'ara us podem donar festa per anys, saps? Sí, però no oblidem que és Netflix. No oblidem que és Netflix. O sigui, sempre, l'espasa de Netflix està sempre a sobre. O sigui, Netflix en el moment que no tingui calés, es carrega One Piece. Això és així d'agre. I hi ha moltes sèries. Que One Piece... Digue'm. No, sí, però ara imagina't que One Piece agafa l'estatus, anava a imaginar, de Stranger Things. Tu no cancel·laràs mai Stranger Things Netflix.
Ja, però Stranger Things és una producció tota de Netflix. O sigui, tots els calés van a Netflix. En canvi, One Piece és una llicència de Suècia. O sigui, entens? O sigui, no No és han tot... comprat els drets? És una llicència per adaptar? A veure, sí, segurament han comprat els drets, però no hauran sigut barats i segurament tenen un contracte de que tot el marxandatge que es treu, una part va a les arques de Suècia, Sí, això segur. que són els del manga, i està de productor a l'autor. O sigui, llavors ja sabem el que passa amb Netflix quan compra llicències i les explota, que duran el que duren. O sigui, llavors, jo et diria que ho diu One Piece, però en qualsevol moment, quan Ja. Netflix tingui pèrdues, que les tindrà, perquè les està tenint, pot anar-se en l'aire, eh? O Bueno, sigui... d'alguna manera també jo crec que tant per al públic que estima el manga o l'anime com per la gent que es guanya la vida amb això, ja està... O sigui, si ara, per exemple, fessin una o dues temporades més i acabessin cancel·lant o el que sigui, jo crec que ja està bé també, perquè d'alguna manera li dones una nova vida al producte, fas que hi hagi gent que potser no hi hagués entrat mai de cap altra manera i entri per aquí i d'alguna manera doncs, s'aficioni al món aquest o li agradin els personatges i vulgui indagar més sobre els personatges i s'acabi veient a l'anime o llegint el manga. Per Sí, tant, jo sí. crec que One Piece com a marca ja ha guanyat, Sí, sí. per molt que ara ho deixin a mitges, saps? O sigui, jo, per exemple, jo recordo veure l'anime de petit, però perquè el feien pel 3XL, però no era del que més em mirava atentament, no? I recordo coses aleatòries. I després, jo què sé, abans de que sortís la sèrie, com que el van repescar per l'SX3, el nou Club Sí, Super 3, sí, doncs han vaig fotut estar unes veient també maratons el... allà... Però, hòstia, és que va massa ràpid. Ara ja he hagut de parar perquè és que, de cop, vaig a deixar de veure capítols una setmana i m'havia perdut ja que no podia recuperar, jo què sé, 30 capítols, saps? I dius, hòstia, hòstia, hòstia. Però això jo potser no ho hagués consumit si no fos perquè han fet l'anime i ara després de veure l'anime agafo i molt probablement ni que sigui m'interesso per aquest món, saps? M'agrada saber, investigo una mica els personatges, tal, no sé quantos, no em xuparé tot l'anime, però això ja, d'alguna manera ja hi he entrat una mica, saps? I Sí, jo crec que sí. això ja, que és com d'alguna manera de les primeres coses que es busquen quan es fan aquests productes, ho han aconseguit i més que aconseguit, saps? Sí, o sigui, tot el que faci a la gent descobrir el manga, per mi és algo guanyat. O sigui, al final, aquesta jo crec que és la gràcia, de descobrir el material original i tal. O sigui que... No, no, jo per mi guai, guai. Ja et dic, i com a adaptació em sembla bona, Em sembla bona. He Està vist molt bé. només un capítol, He vist un Hòstia, només. doncs... Crec que està... A més, crec que està subtitulada, potser, al català, Pol. Sí, està subtitulada al català. Sí, sí, sí. Per desgràcia no està doblada. Hauria estat guapo, eh? Ara que jo crec que també és de les típiques coses que també hi hagués hagut polèmica perquè segurament no tots els personatges els haguessin pogut fer els de l'ànime original i llavors hagués estat com estrany, no sé què, però hagués estat guai que es doblés aquesta. Bueno, sí, com a mínim, si la vols veure en versió original, saps que tens allà els En català. subtítols en català. Bueno, Sí, ja sí. està bé, Ah, jo per les veig cert, subtitulada, o sigui una que... cosa que havíem de parlar sí o sí ara que treus el tema del doblatge. Hòstia, és que ara no sé molt bé els noms encara. El cuiner, que es dobla ell Sí. mateix, que El és Sanji. canari, en Sanji. Ah, clar, perquè tu només has vist el primer episodi. Sí, però El ja, Sanji, ja. Sí. no sé si has escoltat la polèmica aquesta, No. el personatge, o sigui, l'actor que fa de Sanji és canari. Ah. I en la sèrie doncs, parla en anglès perquè la sèrie és en anglès. Però en el doblatge espanyol s'ha doblat a ell mateix. Ah, I s'ha doblat bueno. amb accent canari. Ah, bueno, però això I està hi ha hagut guai. una mica... Està molt guapo. D'això em volia parlar, perquè a mi que em mola el doblatge i tal. O sigui, està molt guapo, trobo que s'ha de reivindicar moltíssim i està molt bé i realment em fa il·lusió que algú, hòstia, al final, doncs, el que diem sempre, no? Espanya és un país de països, no? I, Sí, sí, i sí, hi i ha moltes d'accents. llengües, hi ha moltes variants, hi ha molt tal, i em sembla molt significatiu que es visibilitzi i a sobre els canaris, no? L'accent canari i tal. Però també hi ha l'altra part, i és cert que és estrany, que queda estrany i que costa acostumar-s'hi. Quan hi arribis ja m'ho diràs. Al Bueno, principi
Jo Sí que pot la veig subtitulada, jo, Pol? Clar, que tu Però la ja veus em veuré subtitulada. algun clip o alguna cosa. Ni que sigui una esceneta, la tornes a tirar enrere i te'l tornes a posar. Però és això. O sigui, jo estic super a tope amb això, però alhora també sóc conscient que de bones a primeres et fot una bona bufetada, et treu una mica, saps? Perquè de cop com no estàs acostumat, és una cosa de costum. És el mateix que diem a vegades també amb el doblatge en català, no? És una cosa de costum. Doncs això és igual. Però això, deixeu-nos també a comentaris a veure què us sembla a vosaltres el tema aquest de la veu, perquè a mi m'ha semblat doncs, això una cosa curiosa, significativa i molt a remarcar i tant de bo passi més i així podem acostumar una miqueta més i no se'ns fa tan estrany. Però sí, tenia ganes de dir això, que em sembla superguai però que realment sí es fa una miqueta estrany. Però és xulo, és xulo. Home, doncs si parlem de doblatge, hem de parlar de les Tortugues Ninja. Perquè jo la vaig veure doblada, aquesta sí que la vaig veure doblada. Hombre, com ha de ser? En català, espero. No, la vaig veure en castellà perquè... No, per logística. La meva intenció era anar-la a veure en català, però per logística tenia que anar a les 4 de la tarda i la feia en castellà. I aquí sí que jo vull preguntar una cosa, perquè tinc moltíssima curiositat. Ara parlarem de la peli, però el doblatge en castellà està fet amb molts modismes. O sigui, les tortugues parlen com parlen els xavals ara. I ho sé perquè vaig anar amb el meu nebot de 17 anys. Llavors, les tortugues, entre elles, diuen molt bro, de locos, el lío, de locos, tots aquests modismes que s'utilitzen ara, que són molt d'ara. O sigui, la manera de parlar dels xavals. Lo de bro és algo exagerat. O sigui, entre elles és, però bro, què dices, no sé què. Hòstia, en català no estan, no estan així. Pues això em sembla una cagada. Clar, però què passa? El català sempre té aquesta cosa de que jo sóc molt... O sigui, per mi jo tiraria milles, però a vegades té aquesta cosa que ha d'acabar de calibrar, perquè al final no és només haver-ho de fer en català, sinó que també té aquesta funció de normalització lingüística, llavors ho has de mirar de dir bé, però també has de mirar de que sigui guai i modern, i sempre hi ha aquesta merda de balança que fa que... O sigui, evidentment no diràs de locos en català. Pues ho tindrien que dir perquè és... No, de locos no, de bojos. No, però Pol, les cançons tu saps, de Detallets, dels Figaflaues, dels... com es diuen aquells que cantaven a la terrassa? Sí, Stay Homes. Stay Homes, tots barregen castellà, català i anglès. Directe, al doblatge de les Tortugues Ninja en castellà diuen awesome i coses així. Perquè el meu nebot ho diu quan parla en castellà. A mi m'hi trobes en aquesta guerra. O sigui, perquè jo pensava, dic, espero que les tortugues en català parlin com parlen els Detallets, per exemple. Que diuen bailoteo o diuen el salseo. Per mi seria l'ideal. Per mi seria l'ideal sempre i quan, o sigui, no sigui una cosa forçada, o si realment ho pots dir en català, digue-ho en català. O sigui, a mi em semblaria increïble, em sembla ideal. Tu saps perfectament, per exemple, doncs, que m'agraden molt els Detallets i m'agrada molt aquesta música i tal, i m'agrada que parlin així. Però alhora també sóc molt conscient d'aquesta balança que et dic amb el cinema i el doblatge en català, que sempre té d'alguna manera aquesta cosa de la normalització lingüística que sempre acaba traient una mica d'aquesta modernització de la llengua que jo crec que seria interessant i que a vegades ha estat així. Per exemple, aquest estiu en Barbie mateix hi va haver una mínima polèmica perquè hi havia un moment de la peli en català que deia una dona florero. No, hòstia, perquè no és català. Hòstia, però és que defineix ben bé en el que aquell moment necessita l'escena. Llavors sempre s'està així amb el doblatge en català, Víctor. I la cosa és, si vols que les noves generacions entrin a una pel·li en català, poder han de parlar com parlen ells, no? I les Tortugues Ninja era la pel·li perfecta per fer-ho. Perfecte. M'ha molat molt, per exemple, que diguessis això de que deien de locos i tal. Ara en català no recordo res en concret. I diuen no m'hi vaig fixar tant. I coses... Clar, no m'hi vaig fixar tant probablement perquè deien coses que no em cridaven tant l'atenció. Potser segurament serien expressions més normaletes. Sí, tio! Jo va acabar la peli i li vaig dir al meu nebot, hòstia, parlen com tu. O sigui, el meu nebot em diu bro. I se li escapa bro. I ho diu en català també, Bro. Clar, bueno, és que bro... Clar, ell parla amb mi en català i a vegades se li escapa un bro.
també et dic una cosa, un bro jo l'inclouria, de fet potser surt a la pel·li i ara no me'n recordo, però un de locos ja sí que em xirriaria una miqueta més. Per tot això que et dic de la balança, no per res. Però sí que és veritat que, i ja no només amb com parlen les Tortugues Ninja i això, sinó que aquesta pel·lícula parla el llenguatge actual pels Clar, joves actuals, no? O sí, sigui, sí. des de com parlen les Tortugues Ninja fins com es relacionen entre elles, Sí, sí. la imatge de la peli, tot està super mega fet per les noves generacions. Sí, sí, Què et total. va semblar a tu, per exemple, aquesta animació super estripada i dibuixada? I a mi em va A mi, flipar. O a sigui, mi sí, a mi m'agrada. A més, el rotllo aquest feista, feista, ja estem. Ja estic posant aquí aquest rotllo lleig, de dibuix lleig, a mi em flipa. estripat, punk, no? Una mica. Sí, bueno, em recorda molt el rotllo Rugrats, saps? Uah, ja veus! I Clar, saps què, també? A 101 Dàlmates, tio. bueno, Em recorda 101 Dàlmates, sobretot, als fons, sí, quan una mica. està simplement la línia, no? M'invento, no? Una paret amb una porta i una finestra, no? I estan les línies dibuixades Ja, i està pintat que es passa de la línia i és sí. igual, saps? I no hi ha sombres, no hi ha... No sé, està molt guapo, tio. Està Sí, molt no, a guapo. mi l'animació visualment em sembla molt guapa, I a mi m'agrada aquest estil tan lleig de això, de personatges tan estripats i tan desencaixats i tot això. Mm. Jo tinc altres problemes amb la pel·li, Tinc altres problemes que és que no són les meves Tortugues Ninja, que és que m'han canviat tota la història les Tortugues Ninja i no em compensa una cosa per l'altra, o sigui, si tu canvies les coses per un motiu en especial, ho entenc, però canviar-la perquè sí, perquè pues, si funcionaria igual tot, però amb la mateixa De què història estàs parlant exactament? pues, de l'origen de les tortugues. O sigui, què m'estàs explicant que aprenen a ser karates mirant la tele? Això per què? O sigui, com Ja. a... Això entra amb el rotllo aquest tan meta i humorístic que tenen les pel·lis noves d'animació que jo no entro. O sigui, a mi Nimona em va treure totalment. És una pel·li que em No et treu... va molar ni mona, No, tio. Oh, em va em molar va gens. encantar. O sigui, a mi aquest rotllo TikTok no entro. Aquests xistes, a cada minut un xiste, no ho entenc. O un acudit. Ja. A Spider-Man, la segona, del metaverso aquest, tampoc Sí. vaig entrar. O sigui, em va treure moltíssim. I aquesta m'ha passat el mateix. Però és una qüestió d'edat, M'he fet gran. Hòstia, però a mi són pel·lis que m'estan agradant molt, però també m'he donat compte que m'estan agradant molt pel tipus d'animació que proposen, saps? Perquè és el que s'escapa més de lo que estem acostumats, o el més habitual, o el més Bueno, comercial. ja no I a tant, passar de ser cinema comercial... Sí, perquè vam tenir, doncs, per exemple, les de Spider-Man, el Mitchell contra les màquines, l'Animona mateix també ens dona Sí, cosetes i tal, i el gat comença a amb, ser una mica més amb habitual. botes, no? El gat amb botes també té els seus toques. Sí, però Però, et dones compte que comença a ser lo normal ara aquest tipus d'animació? però és que la cosa és aquesta. La cosa és que d'alguna manera això s'està convertint en la moda. I a mi em sembla bé perquè, joder, portem amb el fotorealisme 3D des de principis dels 90, collons. Saps? Sí, O sigui, hi ha una mica de canvi encara que es torni lo mainstream, no? Però sí sí. que és veritat que me n'adono que moltes vegades totes aquestes pel·lis d'animació el que més m'acaba entrant i el que més m'acaba tirant i el que més m'acaba agradant i destacant és el tipus d'animació en si, que és el que més m'ha agradat a mi personalment d'aquestes Tortugues Ninja. També perquè jo sóc una persona que sí, les veia de petit, però tampoc em tornaven boig i segurament no estava tan emocionalment implicat o el que sigui com per ser molt, no? Com per anar més al detall. No, jo no creguis que vaig anar jo en plan mega fan, O sigui, ja sabia una mica el que anava a veure, però sí que vaig llegir uns comentaris, molta gent d'abans, és la millor pel·li Les Tortugues Ninja que s'ha fet mai, i clar, em vaig anar pensant, hòstia, doncs al igual serà algo millor del que em vaig trobar. Al final, comparativament, va ser una mica com la pel·li Super Mario, que la vaig anar a veure, m'ho vaig passar bé, està bé, però ja. No Ja és està. la millor pel·li d'animació d'aquest any, ni molt menys. Ni molt menys. No, o sigui, una pel·li d'animació bona té moltes lectures, té moltes capes,
et fa pensar una mica, les Tortugues Ninja és el que és, i prou. I en canvi, jo que vaig parlar fa poquet al meu programa de la pel·li dels 90, aquella pel·li crec que té molt més que aquesta, per dir alguna cosa. Són pel·lis molt diferents, però clar, jo crec que la gent s'ha flipat una miqueta. Ho puc dir, perquè, mira, perquè l'han anat a veure amb els seus fills i tal. Els Mitchell també és una pel·li que la gent es va flipar moltíssim amb els Mitchell. Ah, però a mi em va agradar molt i de fet la vaig tornar a veure fa relativament poc. Sí, és una pel·li molt bona, És molt bona. Però ja no. No I sé, el temps està clar que l'està posant al seu lloc, que s'ha però és que quedat al final allà. és animació comercial. No deixa de ser animació comercial. En realitat no, Pol. L'animació comercial és Rec. O és la última de Pixar. Hòstia, els Mitchell contra les màquines trobo que és animació comercial venint d'on ve. A mi em semblava que era més... Encara que sigui una mica aposta. És una mica aposta perquè no és els Mitchell contra les màquines 3 d'una franquícia que ja t'estigui funcionant i tot el que tu vulguis, però... A tu et va semblar comercial? Hòstia, a mi no m'ho va semblar per res. Crec que és una pel·li que vol ser més revolucionària del que és. Crec que em va agradar més del que... O sigui, tinc més bon record o la puntuaria millor el que sigui del que veig que potser ho faries tu, però a mi em sembla que tot el que vingui d'un Sony, d'un Netflix, d'un tal, és un tipus d'animació que està encarada per ser comercial, ni que sigui està encarada per ser-ho, saps? No sé. Sí, bueno, sí, és veritat que ve d'una major, I si és de la major, el que volen és que funcioni. El que passa que sí que crec que volia ser una aposta més trencadora, no? Ja per l'estil visual, per el tipus de la història, per la manera de narrar, no és aquesta de la jovencita Kraken, aquesta de DreamWorks que van estrenar fa poc, saps? No l'he vist aquesta, quina és aquesta? O els Trolls, o Trolls. No és Trolls, Trolls és comercial totalment. Saps? No l'he vist tampoc. Bueno, està bé, A mi m'agrada Trolls, he de dir-ho. Com a pel·li no estava mal, però és el que és. Llavors, sí que li veig aquest punt a aquestes pel·lis que volen ser més del que al final acaben sent. Més pa que formatge. Jo sí que et dic que em va agradar molt l'animació i tal, però ja no sé si és perquè... Sí, les Tortugues Ninja em molen, però tampoc és res de l'altre món. Sí que és veritat que vaig sortir una mica en plan, bueno, ok, hem vist la pel·li. També és veritat perquè també vaig anar amb la meva neboda i tampoc li va interessar massa. Va estar allà una mica, bueno, sí, quan vam sortir li vaig dir, què, t'ha agradat, carinyo, no sé què, tal. Bueno, ni sí ni no. Em va dir, ni sí ni no. I dic, bueno, hem passat la tarda, no? Doncs ja està. Doncs que una nena et digui això de les Tortugues Ninja, jo crec que és el... Clar, també és veritat que la meva neboda s'ha intentat, en plan, no donar-li joguines roses, no porta arracades, que ella triï, que no sé què i que no sé quantos, i és la nena més rosa, ungles, unicornio que et pots tirar a la puta cara, saps? Sense haver fomentat res, i clar, la porto a veure les Tortugues Ninja i jo crec que va anar més per aquí la cosa. O sigui, arriben a ser les 3 tortuguetes ninja roses unicornies i segurament li hagués molat, però com que eren les Tortugues Ninja em sembla que va venir per aquí una mica la cosa. Però també et dic, per quin públic és aquesta pel·li? Perquè jo vaig anar... O sigui, la teva neboda quants anys tenia? Quants anys té? Sí, ara el gener farà 7. Vale, el meu nebot té 17. I el meu nebot em va dir, és que és per xavals més petits. O sigui, m'he fet gran per aquesta pel·li. O sigui, ell mateix... Però igual, però no molt més petits, que tinguin 12. Bueno, però llavors no és una franja molt concreta d'edat? O sigui... No, perquè també estàs picant als nostàlgics. I estàs fent com una cosa híbrida. Perquè de la mateixa manera que deies, que deies Bro i De Locos, que això és per la franja més joveneta, també al final és recuperar una franquícia ultra nostàlgia pop. Sí, però els de nostàlgia pops no hi ha ni un Cowabunga, s'inventen... Ja, tio! Tot l'origen s'inventen. No hi ha ni un Cowabunga, vaig flipar! S'inventen tot l'origen i l'única picada d'ullet és el rap de Vanilla Ice que sona un momentet en un cotxe. Llavors,
no tinc molt clar si als nostàlgics els hi agradarà i als xavals la franja d'edat és molt concreta. Et dic, jo vaig anar un divendres, un dijous, crec que era, a les 4 de la tarda i érem 4 al cine, a la sala més gran de Cinesa. 4. Perdó. Home, la veritat és que sí, no sé exactament llavors a quina banda vol picar, però bueno, sí, com sigui, definitivament, jo crec que ens ha agradat, però sin Bueno, más. sí, sin más. No, és això, simplement no pots dir no m'ha agradat o és dolenta, però sin más, no? Sin más. Ni sí ni no, ni bé ni malament, ni molt ni poc, com diria la meva neboda, no? Quan va sortir del cine. No és de locos, la pel·lícula. No és de locos, precisament. Que, de fet, mira, per acabar, una de les coses del doblatge en català que s'ha de dir que malament, és que no deien Estellicó, sinó que deien Splinter. No! I això jo sé que és... I Roca Massissa? Deien Roca Massissa? No deien Roca Massissa. Cap dels dos. Jo sé que és que això ha vingut de dalt, de productora, de distribuïdora, de tal i qual, que han dit que a tot arreu volien unificar els noms i que qualsevol país que hagués canviat els noms havia de dir Splinter. O sigui que no ha sigut un fallo de traducció ni res, però hòstia, fa mal perquè és com veure Bola de Drac en català i que et diguin Piccolo, saps? O sigui, és que és tremendo, és tremendo. Però bueno, més coses que han passat aquest estiu, perquè aquest estiu, per exemple, també, Víctor, ara no estic segur, ara m'ho diràs, no sé si l'has vist tu o què, però hi va haver-hi una estrena també que va sacsejar una miqueta el mercat estival cinematogràfic, i és una pel·lícula de terror precisament perquè normalment a l'estiu, ara n'he vist unes quantes més que s'han anat estrenant, però normalment a l'estiu no s'estrena gaire terror, no, Víctor? No, sempre té que haver una, a cartellera, o sigui, perquè el terror, perquè la gent ho sàpiga, el terror és el que més funciona a taquilla. Animació i terror, pel·lícules infantils i terror. Sempre. Per què? Perquè l'animació és per a la canalla i el terror és pels adolescents. Els adolescents sempre aniran a veure la pel·li de terror que hi hagi. Ja pot ser més dolenta o més bona. Sí, els hi pela. Sí, però és que és veritat, tu de vegades te'n vas a... Jo quan vaig al cinema vaig perquè s'ha estrenat una pel·li que sé que vull veure o el que sigui, no? Però quan hi vas en plan això d'adolescent de anem al mall, no?, a donar una volta i després a veure si veiem alguna pel·li i tal, i mires la cartellera i jo què sé, no aniràs a veure la cosa més dramàtica, estàs en una edat que no vols veure dibuixets, llavors és com... Anem a veure una pel·li de terror, no? I a veure si així també fas l'edat. Jo ho vaig veure, jo ho veia tot. Quan tenia 17 anys, jo vaig veure hasta Tuno Negro, vaig veure al cine. La mítica Tuno Negro. Jo ho vaig veure tot. Llavors el terror sempre funciona. Doncs aquest estiu sembla ser que ha tingut un bon d'això amb Talk to Me, amb Háblame. Perdona, Víctor, amb els anglesismes. Háblame, com ha arribat aquí a la península. L'has vist tu, Víctor, aquesta? No, i em moro de ganes. Jo sí que llavors, jo vull saber la teva opinió sense rebentar-la molt. Sense spoilers. Vale, quan es mor... Que sé que és complicat. És complicat, però s'intentarà. Perquè és una pel·li feta per youtubers, veritat? És una pel·li feta per... No sé si són germans o col·legues, però eren youtubers. A més, crec que els vídeos que feien eren més encarats a l'humor i tal, però eren bastant populars i bastant famosos a Austràlia. Són crec que són germans australians. I van acabar escrivint aquest guió, van trobar financiació. No sé si... Crec que la pel·li ha costat... 4 xavos, no? 4 xavos. Però 4, és de 24, no? Entre 4 i 6 milions o alguna cosa així, El que passa que aquí ve la cosa. Tothom. Pel·li de 24. No. La pel·li se l'han produït ells dos solets i A24 l'ha distribuït. El que passa que A24, evidentment, ha ficat el logo a tot arreu i després s'ha apuntat al tanto i, evidentment, jo crec que està clar que un dels grans èxits també de la pel·li és amb aquesta promoció d'una pel·li de terror d'A24 i no sé què, tot i que crec que aquesta coseta ha anat bé tant a A24 com als productors de la pel·lícula perquè d'alguna manera s'han retroalimentat. Però bueno, això, ens va arribar aquí com una pel·lícula d'això, de dos germans youtubers, que havia costat 4 peles, que la produïa
que finalment simplement la distribuïa A24 i que als Estats Units havia recaudat per no sé quants milions el preu del que havia costat la pel·lícula. Jo vaig anar amb un hype increïble. Primera cosa que et dic, no vagis amb hype, però no per res. Lo de sempre del hype, que al final és com... que a mi em va agradar molt, però hi anava amb un hype massa alt. Però bueno, intentant no fer gaires spoilers, crec que és una pel·lícula que... Mira, aquí connectem una mica amb les Tortugues Ninja, perquè connecten molt bé amb l'idioma actual en tots els sentits, amb com actuen i com parlen els personatges, amb les coses que fan, la manera que està explicada la història, etc. A mi, com a pel·lícula de terror, em va semblar un ABC del terror, però amb aquests llenguatges també més actualitzats i tal. Diguem-ne que per fer-vos una sinopsi ràpida i sense spoilers, típica noia, una mica solitària, fa poc va morir la seva mare, no és gaire popular, té una amiga que sí que ho és, va anar a una festa, lo típic, va a una festa universitària i tal, però allà la cosa, en comptes de beure i drogar-se, com també fan a la pel·lícula, és que tenen un objecte que és com una mà, així, amb aquesta forma, des d'aquí, tallada des d'aquí, amb aquesta forma així. Aquesta mà el que fa és posseir-te. I juguen amb això. Saps què vull dir? Vale, no expliquis molt més. No, juguen a les possessions. A partir d'aquí, les coses que passen i tal, evidentment, és el que serien els spoilers, però el guapo de tot plegat és d'alguna manera fer aquesta lectura de com a dia d'avui, o sigui, potser abans es feia una pel·lícula de terror i els adolescents i els joves es feien com a ens espantem, marxem corrents, tal, el que sigui, i a dia d'avui els joves és com tenim el cervell tan trillat de tantes informacions i tantes coses que actuem d'una manera diferent. Deixem-ho aquí i ja la veureu vosaltres, la pel·lícula. I, evidentment, també després doncs, això desperta una altra diguem-ne, connexió d'aquesta noia amb el que es van trobant a través d'aquestes possessions. No expliquis més. No, simplement per dir-vos que hi ha com una coseta dramàtica també al mig, que no només és tot terror, hi ha una línia també més dramàtica i una línia més de què polles esteu fent, saps? O sigui, bàsicament. La cosa és, jo 2 preguntes que tinc és, dona sustos? Sí, hi ha jumpscares, no n'abusa, però hi ha jumpscares. Sí. Però són d'aquesta pujada... Hòstia, saps? Vale. O sigui, i dona por? Sí. O sigui, què entenem per por? Perquè a mi últimament el que jo entenc per por és quan estic mirant la pel·li i no fer tant el uau, sinó més això no és por. O sigui, més el rotllo de que passi alguna cosa i tu. Sí, això és por. Quedar-te més així, que et saps aquí la pell de gallina i dir uau, saps? Més que fotre'm un ensurt. Sí. Saps? O sigui, l'exorcista no fa sustos, fa por. L'exorcista fa por, no fa sustos. Sí, tal qual. O, per exemple, amb la que més em va passar últimament i tal, Hereditary. Jo amb Hereditary em quedava que se me'n passava el sofà de uala, tio, ara què, saps? Vull dir, i aquesta pel·li potser va una mica més per aquí. Tampoc és res de l'altre món, És que, tornem-hi, molt de hype, és una pel·li que em va agradar, és una pel·li que recomanaria a algú que li agrada el terror i tal, però no és la millor pel·li de terror que he vist. O sigui, no, home, ni molt menys. Tampoc crec que ho pretengui, No, això segur que no. Això és el que... Però hi ha una cosa molt guai aquí. No sé, clar, crec que tu no l'has vist. Hi ha una pel·li que quan l'estrenin jo la vaig veure a Sitges, que es diu Bodies, també de 24. Crec que està a Movistar Plus. Pues, surt amb Pete Davidson aquest, no? Que està a 24 també. L'has de veure, Bodies, perquè és una pel·li de terror que juga molt amb el llenguatge actual, no? Això, i la narrativa actual, no? I és algo que s'està parlant molt. Tu no sé si has vist el vídeo aquest que s'ha fet viral aquests dies del Cromas, que és aquest xavalet de 15 anys que grava com va amb la seva iaia a comprar. Sí. Que el tio té més idees de cine, o sigui, hi ha planos que són obres mestres sense saber-ho ell. O sigui, simplement... Sense tenir-ne ell ni puta idea. O sigui, deien que hi ha un plano al final que sembla Wes Anderson.
i segurament no ha vist una puta pel·li de Wes Anderson. En ser puta vida. Per què? Sí, Perquè m'ha tant llenguatge audiovisual que al final Sí, tot sí. és un refregit de coses, no? Al igual el Sí. primer que va fer alguna així sí que mirava Wes Anderson, però el 22è no, i ell ha mamat d'això, no? Sí. Llavors, hi ha alguna cosa molt guai que diuen a veure tota aquesta penya què farà en un futur al cine, perquè és que, o sigui, si amb 15 anys fas això, què fotràs a l'igual amb 20, no? O amb 30? No, però és que jo crec que no canviarà gaire la cosa, simplement que ho fan des de més... O sigui, al final, jo crec que està tot inventat. El que passa que es pot mesclar de maneres diferents, punt. Saps? Però O sigui... la manera de narrar, la manera de fer els talls, la manera d'explicar les coses canvia. O sigui, el cine als 70 va canviar als 80, dels 80 als 90, i ara ja ni et dic, no? Doncs mira com canvia, que et fan pel·lis d'animació que et fiquen el xiste cada segon, perquè allà té modo TikTok, així és com canviarà. Bueno, sí, però veurem amb pel·lis com aquesta de Talk to Me, no? O la de Bodies, que és una espècie d'eufòria amb terror, o sigui, imagina't. Hòstia, doncs mira. No, Talk to Me, ara que menciones Eufòria, doncs mira, també podria tenir alguna escena i alguna coseta que se li podria comparar. Però ja et dic, ja no només... és que clar, és el que et deia, per mi és un ABC del terror, llavors aquí no innova gaire, en el que innova és en les actituds dels personatges i d'alguna manera com avança la trama, saps? Sí. Perquè d'una altra manera i amb una altra generació no la farien avançar per on avança. Però bueno, és que tampoc vull flipar-me molt més perquè no vull fer-vos spoilers i tal. Però això, mira, tenim... jo la veritat és que us recomano aquesta Talk to Me. No sé si encara queda pels cines i tal, però si no, segurament aviat arribarà a Amazon o alguna cosa així. Això espero. I també teniu Bodies, com diu el Víctor, que sí, que probablement seria el que podria semblar-se més trit. Que jo no he vist Bodies, però sí que he vist el tràiler i n'he sentit a parlar i sí que podria anar bastant juntament amb aquesta Talk to Me per pel·lícules, per ficar-les en aquest club de pel·lícules de terror que parlen un llenguatge més modern i dels joves d'avui dia, no? I de locos. De locos. Que boomers que som, Víctor, tio, ja. Uf, jo més que tu. Però bueno, sigui com sigui, boomers o no boomers, hem tingut molts dies aquest estiu per mirar cosetes, com us comentem, no? Que si ara es va estrenar One Piece, que si hem parlat també de la nova Tortugues Ninja, aquesta Talk to Me, no? Una pel·li de terror que no ens esperàvem ara a l'estiu i tal. Anem una mica fora de lo que seria, no? L'últim de l'últim. Anem a parlar de lo que ens doni una mica la gana. Víctor, què has vist tu aquests dies? Què has fet? Què t'ha cridat més l'atenció? Encara que hagis vist una pel·li teva d'aquestes dels 90... Que no s'hagi estrenat a l'últim mes, en volem parlar, igualment. Què has estat veient aquests dies? Jo és que m'he fet un cicle aquest agost que li he dit el cicle de teen movies de finals dels 90, principis dels 2000. O sigui... Bastant acurat, per això. Sí, totalment acurat. O sigui, de 1995 fins a 2005. O sigui, no passo d'aquí. I ja és massa, Però quasi totes les que podia de 1999. Perquè 1999 va ser el boom de les pel·lis d'adolescents americanes. O sigui, amb la d'Alien como tú, 10 razones para odiarte, A por todas, un grapat de pel·lis. I inclús les de terror, perquè de Faculty, Comportamiento perturbado... Llavors m'he fotut un cicle que encara no l'he acabat, he de dir. Jo crec que tens pel·lis per avorrir, O sigui, sí, o sigui, tinc un llistat de 32. Dios. Em porto 15. Encara tinc temps. Que una mica més de la meitat, I m'he vist coses que m'han agradat tornar-les a veure, algunes que he descobert que no havia vist i altres que m'han semblat que ja les havia vist. Anava a dir, algunes que no has vist, tipus, hi ha alguna que no hagis vist que t'hagi sorprès? Sí. Que no havies vist? Sí, em vaig veure una que es diu Juego de Campeones, que el prota és Dawson, de Dawson Crece, i surt Paul Walker, i va de futbol americà. Per mi és com de ciència-ficció, aquesta pel·li, perquè és el típic poble de l'interior dels Estats Units que viuen al futbol americà d'institut com si fos l'únic al poble que es pot fer, no? O sigui,
viuen només per això, per el futbol americà del poble, d'institut. I llavors és una mica el típic drama esportiu, no? Paul Walker és el quarterback doncs principal, es lesiona perquè l'entrenador és un fill de puta i entra el quarterback suplent, que és aquest Dawson. I Dawson és un nen bo. Llavors ell va en contra d'aquest entrenador que és un fill de puta perquè apreta la gent, els tracta malament. Algo molt semblant a el que hem estat visquent aquest estiu, però aplicat al futbol americà. Fixa't tu. Hòstia, mira-lo, aquí, fent les connexions. I he de dir que a mi els drames esportius me la pelen, no m'agraden. Jo no soc molt d'esports com vosaltres, però la pel·li em va semblar que estava molt ben rodada. O sigui, vaig flipar molt, de veure-la i dir, hòstia, i allò de que acaba, el partit final, l'estava visquent. O sigui, com, uah, xaval, vaya subidón. Com mai has viscut un parell de futbol americà d'instituto, Sí, ja no d'universitat, no, d'instituto. D'institut, sí. Ja. Sí. Va semblar... Llavors el cicle aquest que t'estàs cardant no és només de pel·lis de comèdia, sinó que també fiques drames. Bueno, drames. Sí. Merdes adolescents. I de terror, també, clar, m'he posat allà Comportamiento Perturbado i coses així, que està enmig. M'he posat drames, sí, pel·lis romàntiques, com Nunca me han besado, i coses així, sí. No només miro... O sigui, si surten adolescents... Jo pensant que t'estaves mirant American Pie i Sucedáneos. M'he vist American Pie, també, l'he tornat a veure. Això me'n recordo perquè estaves fent un film, no?, també a Twitter. Sí, el tinc, que anaves posant totes les... Si voleu veure les pel·lis, totes les pel·lis que s'hagi vist al Víctor, aneu al seu perfil de Twitter i en allà les trobareu totes i vaig veure també les d'American Pie. Clar. I dic, doncs estarà mirant, doncs això, American Pie, com es diu aquella de la vecina, tio, també te la vaig veure. La vecina de al lado, sí. La vecina de al lado, gran pel·lícula també. Però ara tinc per veure... d'aquest rotllo. No, ara tinc per veure Inocencia interrumpida, de l'Angelina Jolie i la Winona Ryder, que és un dramot. Però és d'adolescents, Coses d'adolescents, vale. I final dels 90, o sigui, molt... I el meu nebot va vindre uns dies a casa i li va tocar empassar-se alguna d'aquestes pel·lis, per suposat. Pobret, tio. No, li van molar, Bueno, clar, ell ara és adolescent, no? El que passa que clar, s'està mirant les pel·lis d'adolescents de l'època que ell estava ni els ous de son pare. S'escandalitza, o sigui, veu les coses de final dels 90 i diu, això no. Hòstia. American Pie no. American Pie, gravar algú sense consentiment i emitir-ho a tot l'institut, no. Això està mal. Buah, tio, però és que clar, a veure, tu quan ho veies, jo quan ho veia també sabia que estava malament. El que passa que, feia gràcia en aquella època. Ara igual, també saps que està malament i alhora dius, doncs no em fa tanta gràcia, no? O sigui... a mi jo... No, com ho vivia ell? No, aquesta no la va veure. American Pie no, li vaig posar unes altres, però American Pie em va dir que no volia veure-la, Hòstia, tampoc això, tio? Tampoc això, a mi em fa com pena i tot, O sigui, ho entenc, ho entenc. I alguna vegada ho he parlat. Al final està molt bé poder reveure aquestes pel·lis. O sigui, trobo que no s'han de cancel·lar i treure de les plataformes perquè no es puguin veure, no, al contrari, poder-les veure i poder dir... Clar, context i que jo crec que està molt bé poder dir tu mateix, hòstia, doncs això ara no... Sí. Ja no m'agrada, ja no d'això, o ja és diferent, o ja quan ho diuen em sento diferent. Jo crec que al final també està per això, i això és lo interessant. Però, hòstia, fa pena, tio, fa pena, perquè és com... Jo, per exemple, American Pie, que la primera deu ser del 2001... 99. Mira, doncs del 99, clar, jo quan les vaig començar a veure... segurament tenia 11, 12 anys. Jo vaig anar-la a veure amb 17 anys. Hi havia la 1 i la 2 com a molt, saps? Amb 17 anys. Al cine. I després em vaig veure totes, però com, les bones, les dolentes, aquelles de pel mig que no serveixen per res, me les vaig veure totes, tio. Me les vaig veure totes. Però bueno, suposo que ho parlava fa poc amb un col·lega, en plan, joder, tio, què és el que hi ha ara que fem amb normalitat, que d'aquí 20 anys direm, però bueno, saps? Igual que ara pots mirar una cosa innocent, que pot semblar innocent, com és How I Met Your Mother,
i ja diuen i fan coses que dius, hòstia, i Samatia fa 10 anys, doncs no sé, d'aquí 10 o 15, què estarem fent ara que direm, hòstia, com podíem fer això, veure aquesta sèrie, o aquí no ens alarmàvem, saps? Sí, sí. Sí, a mi ja m'estranya que, jo què sé, coses com la que s'avecina no sigui ara com, hòstia, que fort és això, no? Ja, bueno, és que estem anant a parlar ja de la que s'avecina. O sigui, jo pensava que en el nostre programa, en el nostre podcast, mai sortiria el nom d'aquesta sèrie. Ja jo no soc fan, però... Ja no som verges amb això. Però ho veu molta gent. Però i tu què has vist aquest estiu, Pol? Bueno, jo si haig de parlar del que jo esperava més aquest estiu i el que m'he vist amb més ganes i tal, que tampoc és que hagi vist tanta cosa aquest estiu, o sigui, m'he mirat moltes coses saltejadetes, però he estat més per la juerga per una altra cosa, però bueno. Ja. Però per mi aquest estiu té nom i cognom que és The Bear. O sigui, a mi em va caure com aigua del cel, igual que aquests dies, que ens va caure les pluges que van venir ideals, doncs a mi The Bear em va venir ideal, tenia moltes ganes de veure-la, de veure què havien fet. Se les prometien molt felices, jo crec que han estat a l'alçada. Tu has vist la primera temporada, Víctor? No has vist vaig res? veure el primer capítol, em va agradar molt, però estava en una època de la meva vida en què no necessitava més estrès afegit. Llavors vaig dir, la veuré quan estigui més tranquil·let. Quan estigui una mica més calmat. No, sí. Uah, doncs tu que acabes de sortir d'unes obres i tal, a veure com encares aquesta segona temporada. La primera no, però la segona, que me'n va molt sobre obres i arribar a temps i tal, ja veuràs, tio, ja veuràs. Però bueno, sigui com sigui, jo li tenia moltes ganes. No sé com heu vist vosaltres, deixeu-nos-ho a comentaris, perquè jo he llegit molts comentaris de sí, la segona temporada és millor que la primera, tal, no sé què. Discrepo, jo crec que estan a la mateixa alçada. Sí que és veritat que es veu un salt de qualitat, primer perquè entenc que doncs, ja sabien que tenien entre mans un projecte que havia agradat, segurament tenien més confiança, més pressupost, més digue-li el que vulguis, però és que a mi trobo que la primera temporada per mi va ser tan sorprenent, va ser tant que no m'ho esperava, va ser tan original, que encara crec que la mantindria a l'alçada d'aquesta segona temporada, que sí, que fa un salt qualitatiu, però que a mi m'agradaria seguir reivindicant la primera com a el que va ser, una cosa original, sorprenent, i bueno, aquesta segona temporada ens dona una mica més del mateix. Sí que crec que, intentant no fer spoilers, que la segona temporada ha agafat un aire molt Ted Lasso, el tractament dels personatges secundaris ha agafat un to molt Ted Lasso, cosa que no ho dic a malament, al contrari, queda molt, molt bé. I hòstia, i té capítols que són putíssima glòria. O sigui, tothom està ficant-se les mans al cap amb l'episodi 6 de la segona temporada, que realment és el millor de la temporada, però per mi hi ha episodis com, per exemple, el del noi dels postres o el del Primo, que, hòstia, que crec que són capítols que a mi quan indaguen en personatges secundaris que, joder, que estan ben escrits, que els hi donen un rerefons, que al final té aquest toc dramàtic però que al final tot surt una miqueta bé, que tots acaben avançant, no? Aprenent, millorant, evolucionant. També dic que té una mica tot Ted Lasso per això, no? Perquè tots els personatges, si us ho pareu a pensar, són personatges que fora del restaurant, hòstia, no tenen cap mena de vida, són uns personatges super solitaris, són uns personatges que t'estimes molt perquè les seves personalitats molen un munt i la família que creen allà doncs és molt divertit i molt maco, però dic que és una mica Ted Lasso per això, perquè tots tenen, d'alguna manera, comença la temporada amb un conflicte, pel mig el disputen i al final de tot doncs, surten reforçats i millors persones i tot ha evolucionat i tots han anat cap a millor. No? Sí que té una miqueta això, i si a tu ja et tira una mica enrere que passin només les coses bones i tal, potser no és la teva sèrie. Però a mi m'ha agradat molt, l'he disfrutat molt. Sí que és cert que, sobre el que deia el Víctor, si teniu gana o si esteu estressats, no és el moment per veure aquesta pel·lícula, aquesta sèrie, però jo us la recomano moltíssim. Per mi és una de les sèries de la temporada, des de guió, actuacions, fotografia. Té un mix de moltes coses que es fan molt bé i crec que no es fa pesada ni llarga i tant de bo hi hagi The Bear per molt de temps,
i que espero que com a mínim una tercera temporada, perquè ens han deixat una miqueta així. No és un gran cliffhanger el d'aquesta segona temporada, però ens han deixat una mica així. Tinc ganes de veure més. Deixeu-nos a comentaris a veure si vosaltres també l'heu vist, a veure què us sembla, què és el que més us ha agradat d'aquesta temporada i si voleu més. I si en voleu una mica més. I no sé si tu, Víctor, ara que ja estàs una mica més tranquil, sí. No sé, jo a tu te la recomano molt, i t'animo molt a veure-la. Crec que et pot agradar molt, sobretot per això que et dic, no? Pel tractament dels personatges, ja no només els secundaris, tots els personatges en general, no? Però els personatges secundaris trobo que estan molt ben escrits i molt ben tractats, i en aquesta segona temporada d'alguna manera es reforça això. Jo crec que a tu et pot molar, tio. Tant de bo la miris, m'agradaria sentir la teva opinió. Sí, la veuré. Ja et dic, ara que estic una mica més establert i les aigües estan més tranquil·les, és un moment per això, reprendre sèries que havia deixat perquè no era el moment, com The Bear, com Euphoria, que la vaig deixar també. Hòstia, perquè no a era mi d'Euphoria em falten els 2 especials aquells que hi va haver-hi pel mig. No, però és que a mi el problema era que si jo ja estava d'ànims baix, era la sèrie com... No, i ja et dic, perquè si a més estaves d'obres i tal, aquesta segona temporada va molt sobre això també, i t'haguessis ficat negre, tio. T'haguessis ficat negre, perquè m'hi posava jo de nerviós des de casa, en plan, que no arribaran a temps, i ara se'ls ha caigut el sostre, i ara no sé què... Imagina't viure-ho en primera persona, perquè jo ho he viscut, això. Però bueno, sí, la veuré, ja et dic, ara que tindré això, està una mica més calmada la cosa, agafaré The Bear, agafaré Euphoria, agafaré altres sèries i que tenia mitges i seguiré veient-les. Doncs ja sabeu, deixeu aquí a comentaris les vostres opinions i aviat a Contrapicats tindrem la d'en Víctor, que l'esperem amb moltes ganes. I bueno, jo crec que, Víctor, ho podríem anar deixant aquí. No ha sigut el dia que més s'ha allargat la cosa. Ara, després de vacances, agafem-nos amb calma. En Jacint no ha volgut ni venir, cosa que ja ens està una mica bé, no? També? O què? Sí, està... Així podem parlar una miqueta més. Sí, a més ja sabem que en Jacint està païnt el seu èxit a Figueres, o sigui... Com sempre, ell és l'estrelleta del Contrapicats. Avui no ha volgut aparèixer. Ens ha dit, no, fotos no, ara no. Sí, esperem que no l'heu trobat, no l'heu trobat a faltar, però bueno, nosaltres hem estat aquí per suplir-lo i jo crec que hem fet bona feina, així que... Sí, i això, una miqueta de pupurri estiuenc que hem vist aquest estiu, hem destacat una mica el més important. Recordeu deixar comentaris les vostres opinions sobre aquestes pel·lícules, sobre què voleu que parlem, sobre si voleu que torni o no torni en Jacint, o ja us està bé amb el Víctor i amb mi. I res, ho deixem per més endavant. Esperem que vosaltres també hagueu passat un gran estiu, que hagueu vist moltes coses. I ens veiem a la propera, ben aviat, segur que tots tres, aquí a Contrapicats, ja ho sabeu. No som els més fiables, no som els que tenim el programa, diguem-ne, cada dia a tal hora, però sempre estem aquí amb ganes de xerrar i de passar-nos-ho bé amb vosaltres i de parlar de cine, de pel·lis i de lo que faci falta. Víctor, ens veiem aviat. Mira The Bear, entre d'altres coses, i res, ens trobem aquí en el proper programa, proper podcast, proper el que sigui. Que vagi molt bé. Apa. Adéu. Adéu.